tanta gent aquí. Soc Ferran Vicent Garcia, soc profe de Física i de Matemàtiques, sindicalista, activista polític, fins allà on puc. Provaré d'ajuntar versos i propostes per explicar-vos per què vull que em doneu suport per a la candidatura al Parlament Valencià. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. He après que la millor forma de ser poble és comprometre's amb les persones, amb l'educació, amb el temps lliure, des del sindicalisme i amb la lluita pels drets socials. La meva gent és progressista i tendra. Amb la meva gent, amb vosaltres, amb nosaltres, hem aconseguit una veritable revolució tranquil·la a la política valenciana. Hem fet veure que més democràcia és més justícia i més drets. Vull defensar l'alegria com una trinxera. Ara la dreta corrupta, rapinyaire, ha estat arraconada. Ara ve la dreta de l'odi, de l'exclusió. No és una altra dreta. Són els que volen defensar privilegis d'uns pocs front a la igualtat de totes i tots. La millor defensa front al seu atac és l'alegria, les propostes. Vull defensar l'alegria com una certesa. Podrem, per tant, si comptem amb el vostre suport, escoltar, consensuar i proposar al Parlament Valencià per defensar l'alegria els propers 4 anys i fer-la més duradora, com una certesa per molts. Moltes gràcies i visca.